El cas d'Alacant. La provincialització dels valencians no sols ha produït el provincianisme, ha creat així mateix uns provincialismes de perill no menys amenaçador. Ho he indicat pàgines enrere. El patriotisme valencià, que la ciutat improvisava a partir del segle XIV per enfrontar-se amb Saragossa i amb Barcelona, no va tenir temps de convertir-se en un lligam efectiu. Quan apareix la província vuitcentista, amb totes les seves formes de vinculació a part, aquella primera i prima, consciència d'unitat fa crisi immediatament. La província, sens dubte, era una confecció arbitrària artificial, però, per necessitat, les comarques reunides en cada demarcació havien de coordinar-se amb unes connexions particulars, centrades en les capitals de nova creació. El regne quedà dividit en 3 províncies. Cada província, a la llarga, tendirà a preocupar-se un, diguem-ne, patriotisme, a la seva mida, un provincialisme. Dins l'àrea hispànica, allà on un patriotisme d'estat medieval subsistia, el provincialisme es minarà. Així passa, també, al Principat, amb una enorme diferència, però, respecte al País Valencià, la del nom comú. Cap de les 4 províncies en què fou dividit el Principat pels jacobins del 1833 no retén exclusiva el nom de catalans, barcelonins, lleidatans, gironins i tarragonins. Avui poden seguir dient-ne catalans. Bé, catalans estrictes. Al País Valencià tot ocorre, en això, d'una altra manera. València, Regne de València, era el nom tradicional. Ara ho serà solament d'una província. L'amfibiologia resultava d'una malignitat angoixosa. Pot ser per aquesta confusió de nomenclatura la qüestió de provincialisme té entre nosaltres una importància tan singular. Gallecs, bascos, aragonesos, catalans segueixen essent això, gallecs, bascos, aragonesos, catalans, malgrat les respectives escissions provincials. El nom del vell país se sobreposa al de les províncies i les uneix en una instància superior. Els provincialismes sempre hi trobaran aquest fre. És el fre que ens manca als valencians. Ara hi haurà uns valencians que no són ja valencians, són castellonencs o alacantins. Hi ha uns valencians que, legalment, són els valencians per excel·lència, el veïnat de la província de València. Els altres valencians, per consegüent, miraran d'accentuar llur denominació diferencial. Com que això s'esdevé en unes condicions locals ben determinades per la geografia i la història, el provincialisme no progressa sincrònicament a les 3 províncies, ni a totes 3 pren la mateixa direcció. A la de Castelló de la Plana apenes té conseqüències. Les comarques del terç septentrional del País Valencià eren les més propenses al secessionisme provincial. Castelló de la Plana, com a ciutat, és, de les grans, la menys provinciana de tot el país i, per tant, les velitats provincials no podien tenir-hi sinó un predicament mínim. El cas d'Alacant és ben distint. Avui hi ha un alacantinisme d'una certa tossuderia. No deixa de ser curiós que no afecti tota la província per igual. Els alacantins verdaders, els que volen distanciar-se o, si més no, diferenciar-se dels altres valencians, són els de les comarques més meridionals, grosso modo, les que s'estenen al sud del riu Montnegre o riu de Xixona. Un home d'Elx o de Monòver, d'Alacant o de Guardamar, es diu i se sent valencià, i tant, però cau fàcilment la temptació de professar un alacantinisme provincial. Un home d'Alcoi o de Dénia, de Benidorm o d'Altea, se sent i es diu solament valencià. L'alacantinisme de la gent de la Marina o de les serres d'Alcoi és administrativament, i encara gràcies. Hi ha hagut moments, al ple del segle XX, en què aquestes comarques han arribat a reclamar del poder central llur desglossament de la província d'Alacant i la correlativa incorporació a la de València. Podríem pensar que aquest desafecte al provincialisme alacantí és una simple querella de ciutats rivals. Al capdavall, Alacant, ciutat senyoreta, parasitària i turística només, mercantil i burocràtica, no compta amb gaires simpaties, ni al nord ni al sud del riu Montnegre. Però el fet que aquesta divisòria siga tan marcada ha d'induir-nos a pensar que les causes del fenomen són més profundes, i ho són. La línia indicada, riu Montnegre o de Xixona, ve a coincidir amb la línia Busot-Villar, que fa objecte del tractament d'Almirra del 1244 entre el nostre Jaume I i Alfons X de Castella. Jaume I havia conquistat les terres al sud de Busot-Villar, però en aquell conveni volgué o hagué de cedir-les a la sobirania del rei de Castella. Va haver-hi després una revolta de moros indígenes d'aquestes comarques, que formaven part del regne de Múrcia, unit a la corona castellana. I fou Jaume I qui va reprimir l'alçament musulmà, perquè el seu gendre, Alfons X, era incapaç de fer-ho
Alfons X havia estat també incapaç de repoblar els territoris que el rei català li conquistava per 2 vegades. En la propia crónica confesa, porque no podía haber gentes de su tierra que los poblasen. Vinieron y poblaron muchos catalanes de los que eran venidos a poblar en el reino de Valencia. Els nostres reis no podien oblidar aquesta doble antecedent, bèl·lic i demogràfic. El tractat d'Almirra interrompia la seva expansió territorial cap al sud. Era una hipotètica intolerable sobre el futur de la corona. Els successors de Jaume I no s'hi resignaven. Quan la política interior i exterior de Castilla presentà un punt flac, Jaume II l'aprofità. En 1305, Jaume II, després de vèncer Ferran IV de Castella, annexiona al regne de València les comarques de l'Horta d'Oriola, el Camp d'Elx, de la Vall de Novelda i de l'Horta d'Alacant, més la vila de Capdell. Els castellans, per llur compte, tampoc no sabien renunciar a aquella zona. Durant la guerra entre Pere el Cerimoniós i Pere el Cruel de Castella, el castellà exigia, com a condició per a la pau, la devolució de les terres obtingudes per Jaume II. Però, després de tot, el sud de l'actual País Valencià va restar definitivament valencià. Era, tanmateix, una incorporació tardana. Els reis van articular aquelles comarques en el regne i ho van fer mantenint-les en un estatus especial, com d'annex. En primer lloc, van constituir amb elles una governació, com si diguéssim una província, dins de l'estat valencià. Era, però, una província lleument autònoma. Hi havia també, per exemple, una governació de la Plana, que podria haver estat un antecedent provincialista per a l'actual província de Castelló de la Plana. La governació de la Plana depenia dels organismes centrals de la de València foral, mentre que la governació d'Oriola, la del sud neovalencià, tenia una major independència. Amb el temps, una diòcesi amb seu a Oriola donava versió eclesiàstica al petit fet diferencial de les comarques del sud. La ciutat d'Alacant, en la seva prosperitat carrenca, pot ser, de l'època de Ferran el Catòlic, i afegia un nou estímul singularitzador. Alacant acabà desbancant Oriola. Com que els pròxims i competitius, València i Cartagena, estaven gravats, des de temps anteriors, per un excés tributari especial, el d'Alacant va absorbir un tràfic que, en altres circumstàncies, hauria d'haver estat repartit entre tots tres. Alacant, de més a més, era ja en el XV la millor sortida mediterrània de Castella. Comercial, és clar. La ciutat disposa del millor moll de pedra de la costa hispànica del Mediterrani. En 1519 tenia 600 cases, en 1562 en tenia 1.100. Com a conseqüència de l'expulsió dels moriscos, Oriola perd habitants. Alacant, en canvi, és una de les poques ciutats valencianes que, després d'aquell esdeveniment, augmenten la població. El seu progrés es fa encara més brillant en el 18. Cabanilles, al final dels 700, registra 5.000 veïns, famílies, per a la ciutat d'Alacant. Era un creixement ràpid, però no podia explicar-se sinó per una immigració potent. El comerç el facilitava. El trato familiar y continuo con hombres de todas las naciones de Europa que frecuentan el puerto, escribe el venerable geógrafo, ha comunicado a los alicantinos trajes y costumbres que apenas se conocen en lo interior del reino. La contratación y sus provechos han traído multitud de familias nacionales y extranjeras que, mezcladas al presente, forman un pueblo en gran parte nuevo, como lo evidencian los apellidos. El bullici mercantil hi havia portat, en el 16 i en el 17, petites colònies de francesos i anglesos. Els italians no hi foren estranys. Era gent que acabava arrelant a la ciutat. Alacant es convertia en un pueblo en gran parte nuevo. Les classes dirigents, la burgesia local, sobretot, es consolidaven amb aquesta incorporació de negociants forasters, rics i emprenedors. Desaparegut el règim foral, allò que abans fou la governació d'Oriola gravità naturalment entorn d'Alacant. Oriola, mitrada i rural, aristocràtica i lenta, cedia el seu lloc capdavanter a l'àgil i matec Alacant. Si fins aleshores la capitalitat d'Oriola, ciutat de parla castellana, no havia imprès a les comarques del sud caràcter diferencial, perquè en últim terme Oriola queia dins l'àrea d'influència de la capital del regne, ara tot serà una mica distint. L'Alacant del 18, ètnicament barrejat, pot parlar a València de tu a tu. Quan, en 1785, Carles III crea el Consolat de Mar alacantí, l'obliga a donar part dels seus ingressos al de València, que té una vida prou menys activa. L'Alacant pròsper i ambigu dels 700 estava ben preparat per a forjar un provincialisme clar. Ni el poble de la ciutat d'Alacant,
ni especialment el de les seves comarques, no perdia ni ha perdut la seva valencianitat. El bilingüisme tradicional, de base geogràfica, les relacions sovintejades amb Castella, per raons de comerç, la continuïtat geoeconòmica amb les comarques de l'Horta de Múrcia són factors que contribuïen a donar a aquelles terres un caràcter de transició, descifrat i indefinit. Malgrat això, l'element català s'hi mantenia hegemònic. Ho he dit ja respecte a Oriola, que va conservar el català com a llengua oficial fins a l'abolició dels furs. En català parlava aquell pueblo en gran parte nuevo, que es congriava a Alacant del 18, fins i tot les minories d'ascendència estrangera. Només les recents allaus d'immigrants murcians i manxegos, no massa assimilades, han donat a Alacant la fesomia d'una ciutat altament castellanitzada. Elx ha sofert també, en els darrers anys, una fabulosa invasió de forasters, instigada per la seva eufòria industrial. Però el poble, tant a la capital com a Elx, i no cal dir a la resta de la zona catalana d'aquelles contrades, es manté valencià-català. L'èxit del setmanari dialectal El Tío Cuc, abans de la guerra, n'era un baròmetre curiós. En dialectes s'airejava la festa popular de les fogueres de Sant Joan, espècie de falles de la ciutat d'Alacant. I en català antic es canta encara el Misteri d'Elx, una òpera litúrgica de fons medieval, l'espectacle més esplèndid de la cultura consuetudinària dels valencians. L'afluixament de les relacions entre aquest sud vacilant i les comarques centrals del país, València, la capital sobretot, crea equívocs pintorescos. En 1885 apareix a Elx un setmanari satíric, redactat per un oriolà assimilat, Josep Pérez Sánchez. El Bou, el qual diu s'escriurà en valencià, però no en valencià de València, perquè si això fèrem necessitaríem dominar 3 o 400 diccionaris d'eixa llengua per a poder-nos aclarir, sinó purament en valencià de la terra dels dàtils. Al segle XIX, en efecte, la província cosifica tota la vaga dispersió del sud valencià, del sud de la línia Busot-Piar, tan antiga i tan il·luminadora. El sucursalisme dels alacantins de ciutat hi contribueix força. Alacant aspirarà a ésser la platja de Madrid i el ferrocarril directe amb la capital de l'estat ho farà possible. Una platja subalterna, però, perquè la cort i els panaiguados s'estimaran més Sant Sebastià. De tota manera, el nou alacantinisme no podia aguantar-se tant tot sol. Hi havia la tentació de Múrcia per l'altre costat. Comarques tan importants com la d'Oriola són francament murcianes, i amb el temps, la murcianització d'Alacant començà a deixar-se sentir. L'alacantinisme oficial no hi trobava més inconvenient que el nom. N'han trobat un, molt divertit, el sureste d'Espanya. Amb aquesta etiqueta, tan bèstia com la de Levante, es tracta d'abraçar la província d'Alacant i la de Múrcia. El secessionisme hi és patent, però la seva viabilitat és també més que dubtosa. Lògica en zones com Oriola, nacionalment de Múrcia. El sudestime resulta una idea il·lirant propugnada a Alcoi i a Dénia, o a Benidorm o a Pego, o és igualment predicada al poble d'Elx, de Xixona, de la Vila Joiosa, de Monòver, d'Alacant. Catalunya és València, i és Alicante, i és Mallorca. Havia escrit Una hora d'Espanya a Zorín, l'home de Monòver. Això és un fet que el sudestime no aconsegueix desborrar. En el fons d'aquesta maniobra contra la valencianitat, la catalanitat d'Alacant i dels seus voltants només hi ha uns mediocríssims interessos financers. La seva falsedat es delata per ella mateixa, però, com que opera sobre uns ferments de dissolució indiscutibles i sobre un provincialisme tosc i cert, pot resultar i resulta nociu.